Com funcionen els mitjans de comunicació? Coneixeu el mite de la caverna? Escena de la pel·lícula El show de Truman. Ocorre un esdeveniment. I ens conten una versió oficial. Here's a news flash just then. An aircraft in trouble began shedding parts as it flew over Sea Haven just a few moments ago. Wow, luckily no one was hurt. But hey, how do you feel today? Cada paraula està tristment mesurada. Escena de Full Metal Jacket. Diplomats in dungarees. Marine engineers lend a helping hand rebuilding Dong Phuc village. Chile. If we move Vietnamese, they are evacuees. If they come to us to be evacuated, they are refugees. I'll make a note of it, sir. Search and destroy. We have a new directive from MAF on this. In the future, in place of search and destroy, substitute the phrase sweep and clear. Sweep and clear. Got it? Got it. Very catchy. Drag marks? It was raining, sir. That's why God passed the law of probability. Now rewrite it and give it a happy ending. Say, one killed. Make it a sapper or an officer. Which? Whichever you say. Grunts like reading about dead officers. Okay, an officer. How about a general? Joker, maybe you'd like our guys to read the paper and feel bad. Juguen amb el teu estat d'ànim, així que discrimina totes aquelles coses que no afecten el teu dia a dia. Escena de Day Life. It's a new morning in America. Fresh, vital. The old cynicism is gone. We have faith in our leaders. We don't need pessimism. There are no limits. It figures it would be something like this. La seva versió ofega els mitjans de comunicació i les xarxes socials, guien les nostres consciències, voluntats i opinions. La noticia no es para tanto. Señor Carter, si el titular es grande, la noticia se convierte en sensacional. Engrandeixen allò que agradarà als seus lectors i amaguen allò que no agradarà als seus lectors. Desperten alegria en uns lectors per la mort d'un tirà i tristor en altres per la mort d'un símbol. Els verdaders problemes continuen al mateix lloc. Goebbels coneixia perfectament la importància dels mitjans de comunicació, l'estratègia, culpar dels problemes una minoria del poble amb el que havien conviscut centenars d'anys i treure tot el rèdit polític possible aprofitant els mitjans de comunicació. Avui és més senzill. Cada persona a manipular té un dispositiu al damunt que facilita l'accés al missatge que volen transmetre. L'entramat és premsa, youtubers, influencers, bots i un poc de propaganda en horari de màxima audiència i deixes entrar el feixisme per la porta principal del Congrés. I a banda de ficar-ne polítics, també són capaços de llevar-ne. Si no decide ahora mismo que está enfermo y tiene que marcharse 1 o 2 años de vacaciones, el lunes por la mañana todos los periódicos menos el suyo publicarán esta historia. ¿Qué historia? Todo lo referente a él y a la señorita Alexander. No hay tal historia, ¡Calle! ¿eh? El señor Kane Tenemos ha hecho... pruebas que resultarían bastante feas en primera página. ¿Quiere verla, señor Kane? El següent vídeo portava uns anys dins d'un calaix. Quan es feu públic, va fer dimitir la política protagonista. 4 de mayo de 2011 es la sala de seguridad del supermercado que hay frente a la Asamblea de Madrid. Cristina Cifuentes, entonces vicepresidenta, elegantemente vestida, entra acompañada de un guardia de seguridad que le pide que deposite el bolso en una silla. I si no cauen mesa sovint és perquè són molt bons ninots del sistema. Compleixen a la perfecció el seu paper de jugar amb els nostres sentiments. Actuen pensant en els mitjans de comunicació. Alegren els seus i enfaden els altres. Arriben a tot arreu. Escena de V de Vendetta. What we need right now is a clear message to the people of this country. This message must be read in every newspaper, heard on every radio, seen on every television.
This message must resound throughout the entire interlink. I want this country to realize that we stand on the edge of oblivion. I want every man, woman, and child to understand how close we are to chaos. I want everyone to remember why they need us. Saben com utilitzar la informació per perpetuar-se i fer-nos entendre que són imprescindibles, que som dependents d'ells. Why they need us. Desastres naturals, malalties infeccioses, terrorisme, tot això és cinema, però us sona alguna d'aquestes notícies? Desastres naturals, alarmes biològiques i terrorisme? La noticia no es para tanto. Señor Carter, si el titular es grande, la noticia se convierte en sensacional. O dit d'una altra manera, el que no els interessa no el publiquen i o no li donen importància. Menyspreen allò que no volen que es sàpiga. Estratègia, cortines de fum. A l'estiu de l'any 2006 va ocórrer el pitjor accident de metro de la història de València, 43 morts i 47 ferits. Pocs anys després, Jordi Évole ho preguntava pels carrers. Del metro de Valencia, ¿no estás hablando? Pues la verdad es que no recuerdo nada. No hace mucho, pero que pasó el accidente, pero no lo sé, la noticia no me quedó muy clara. He olvidado por completo los detalles. Yo creo que si hubiera habido algo de mucha repercusión y con un número de víctimas importante, yo creo que me acordaría. Des de juliol del 2006, València es disfressa per rebre pelegrins que vinga el papa és molt lucratiu, però baix de terra la cosa canvia, un metro, se n'eixi de la via 43... En condicions normals, si un polític volgués amagar un assumpte, el periodista independent l'hauria d'exposar, la policia l'hauria d'investigar i la justícia ho hauria de jutjar. Preguntem-nos, cap la possibilitat que els estaments polítics, judicials, policials i de comunicació no siguin tan independents com creguem? No son centros de protección. Yo tengo 30 años, los que acabo de hacer. Con 13 me metieron en un centro de menores. Jamás fui protegida. No. Fui violada. Fui abusada. Maltratada. Me doparon hasta la saciedad. Y muy pocos compañeros y compañeras puedo traer aquí para decir que han sobrevivido y que hablen de esto como hablo yo. No sé, sols veig quatre parets. Mare cride, però crec que no em sé. Quin percentatge de població sap que hi ha màfies darrere dels centres de menors? On mirem mentre passen aquestes barbaritats? En tot moment. No em busqueu més perquè aneu a nunca le he hecho contando mucho, esto se lo preguntamos a todos, ¿eh? Sí. ¿Cuánto dinero tienes? Me habían avisado, pero no. A hores d'ara hauries de ser capaç de saber per què l'estat espanyol ha sobreviscut als GAL, a les cloacas del Estado y al cas de 7 d'agost. Y una investigación periodística reveló que el Centro Nacional de Inteligencia de España conocía el plan terrorista que había sido ejecutado en Barcelona en agosto de 2017. El régimen de aquí tiene armas de destrucción masiva. ¿Pero usted está seguro? Puede estar usted seguro. Y pueden estar seguros todas las personas que nos ven que les estoy diciendo la verdad. Assumptes, tots ells que hagueren fet tremolar si no caure els ciments de qualsevol estat democràtic. I això sols és possible a les dictadures on el poder polític, el poder judicial, els grans mitjans i les forces de seguretat no són 4 vaixells que van en la mateixa direcció, són el mateix vaixell.
Diplomats in dungarees. Marine engineers lend a helping hand rebuilding Dong Phuc village. Chile. If we move Vietnamese, they are evacuees. If they come to us to be evacuated, they are refugees. I'll make a note of it, sir. Not while we're eating. NVA learned Marines on a search and destroy mission don't like to be interrupted while eating chow. Search and destroy. We have a new directive from MAF on this. In the future, in place of search and destroy, substitute the phrase sweep and clear. Sweep and clear. Got it? Got it. Very catchy. And Joker, where's the weenie? Sir? The kill, Joker, the kill. I mean, all that fire, the grunts must have hit something. Didn't see him. Joker, I've told you we run two basic stories here. Grunts who give half their pay to buy Goose toothbrushes and deodorants, winning of hearts and minds, okay? And combat action that results in a kill, winning the war. Now, you must have seen blood trails. Drag marks. It was raining, sir. That's why God passed the law of probability. Now, rewrite it and give it a happy ending. Say, one killed. Make it a sapper or an officer. Which? Whichever you say. Grunts like reading about dead officers. Okay, an officer. How about a general? Joker, maybe you'd like our guys to read the paper and feel bad. To read the paper and feel bad. Feel bad. And in case you didn't know it, this is not a particularly popular war. Now, it is our job to report the news that these why are we here civilian newsmen ignore.